Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres votarem contràriament amb aquest expedient per raons de tres índoles diferents. La primera és una pura qüestió urbanística. Nosaltres ja vam votar en el seu moment en contra del pla urbanístic, pel qual, si ho recorden, es modificava la qualificació d'una part d'aquesta parcel·la com d'habitatge en favor d'oficines amb l'únic objectiu de rebaixar els estàndards de zona verda que s'exigien. Nosaltres consideràvem i considerem que això és un error i, per tant, aquesta és la raó urbanística per la qual votarem contràriament. També votarem contràriament per una qüestió patrimonial. Entenem que és ben evident, i així les cates que s'han realitzat fins ara ho demostren, que en aquest solar hi ha restes arqueològiques. Fins i tot algú s'aventura fins i tot ja a determinar que ens trobarem alguns dels contraforts de la pròpia muralla de Ciutadella i que, per tant, caldrà fer una excavació sistemàtica, insisteixo, més enllà de les cates que hi ha. Nosaltres considerem que el que caldria fer amb aquest espai és un pla especial de subsol de delimitació de les zones arqueològiques a protegir. Un pla especial de subsol que, segons la Carta Municipal, els articles 115 i 116, ha d'aprovar no ja aquest Consell Plenari, sinó també el Consell del Patrimoni Cultural de Barcelona, que, com vostès saben, està format paritàriament entre la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, també una raó patrimonial per justificar el vot contrari. I, per últim, també una raó política, de model de ciutat. Nosaltres estem convençuts, i em sembla que vostès també n'estan convençuts, que hi ha una ubicació millor per la Biblioteca Central Urbana. I aquesta ubicació millor és a la plaça Catalunya, a l'edifici del Banc d'Espanya. Els hi hem dit moltes i moltes vegades. I nosaltres hi tornem a reiterar avui, no es resignin, lluitin per aconseguir aquest espai. Creiem que el model de desenvolupament de ciutat, la centralitat de la plaça Catalunya bé ho mereix. Ens agradaria és que no anéssim fent passes que fessin irreversible una situació que estic segur que arribaríem al consens majoritari d'aquest Consell Plenari de que no és la millor ubicació. Per tant, reiterem el nostre vot contrari i els estimulem a que no es resignin a aquesta situació i que lluitin per aconseguir la cessió de l'edifici del Banc d'Espanya a la plaça Catalunya. Gràcies.